Senyores i senyors, ja som aquí, un dijous més, disposats a tenir-vos entretenguts jugant en el gran joc de les paraules encreuades. Ja ho sabeu, Scrabble, aquell joc en què els nostres concursants s'enfronten cada dia entre ells i que a final de setmana, concretament demà, els 4 millors jugadors de la setmana se jugaran ni més ni manco que 4.000 euros, un damunt l'altre. Disposats a provar-ho? Ja hi ha els dos primers concursants d'avui, que són na Catalina i na Maria. Com anem? Va bé. Va bé. Catalina, què mos contes de bo? De on ets? Són de la Pobla, el que visc a Camp Picafort. Ah, vius a Camp Picafort. I a què te dediques? M'has dit que ets auxiliar administratiu, no es veu? I entre les teves aficions hi ha? Viatjar i sobretot els animals. Molt bé, t'agraden els animals. Tens animals a casa? Sí, tinc 4 cans. 4 cans, bueno.